Tens una passió? Tens una idea? Vols compartir-la amb el reste d'estudiants del món? Yes, why not? Yes, of course! Yes, we want! Et convidem a formar part d'un club, el TED Club, on tu i les teves idees sereu el més important. But have in mind that all the ideas will have to be expressed in English because this is an international club. Som un grup de debat on discutim i parlem sobre diversos temes. Fes que el món t'escolti. Però què vol dir això? Sí, però què vol dir això? Què et semblaria poder parlar en públic i ser tan convincent com ells? I still have a dream. Som un país imparable. Creu-me que som imparables. Yes, we can. Només et demanem una cosa. Fora vergonya! Treu el líder que portes dins. Estem buscant nois i noies de 6è a quart d'ESO. Vols formar-hi part? Envia'ns un vídeo amb el mòbil, amb l'iPad, amb qualsevol aplicació, explicant-nos per què. Tell us why you'd like to become a member of the TED Club and send us the video to tedesclub@fundacionyourcat. I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar, som un país imparable. Creu-me que som imparables.